Panya, l'alcalde del Tebre, president de l'Associació Catalana de Municipis, que, com saben, és una entitat que compta amb 932 municipis associats dels 947 que hi ha a Catalunya, tots els consells comarcals i les quatre diputacions catalanes. Senyor Lluçoler, bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Estava pensant ara aquest vídeo que veia. Vèiem un pagès a la Tordera queixant-se dels sediments que anem de fer, i, en canvi, al Delta, on són els sediments, no? Pues al Delta ens falten sediments, sediments fluvials, sediments marins, i en qualsevol cas el moviment dels sediments. Fa un mes, tot just avui, vivíem dels pitjors episodis que he viscut com a alcalde de Deltebre. Un episodi que estava anunciat, no? Al final, quan tanta inacció, tants anys, i veure que la línia de costa va retrocedint 5 metres de mitjana cada any i que tot són bones intencions, però que no es passa l'acció, quan ve un temporal d'aquestes magnituds, que feia anys que no hi havia precedents, passa el que està passant ara. Escolti, això és el que volem fer. Primer parlar amb vostè com a alcalde d'Deltebre, després farem posar el barret de president de l'ACM. Com està la gent, això, un mes després de la Glòria? Bueno, jo crec que ara estem fa un mes i, per tant, estem en un procés de recuperació emocional. No podem dir que estem en un procés de recuperació del terreny, perquè pràcticament tot el que s'ha fet a l'espai físic és gràcies als mitjans físics dels propis ajuntaments, de les comunitats de regants o de les empreses dels sectors productius, però d'ajuts directament des de les administracions competents, a hores d'ara encara no n'hi ha, d'efectius. Per tant, és un mes de recuperació emocional i esperem, amb el gest sempre d'esperança, que d'una vegada per totes la recuperació també efectiva pugui vindre, però més enllà de la recuperació efectiva, que hi hagi un convenciment que el Delta d'un cop per tots s'ha d'actuar. Ningú podia dir, vaja, això ja ens ho començava a perfilar vostè, que des del Delta no s'havia avisat, ja fa anys que havien llançat senyals d'alarma sobre aquest risc, no? La ciutadania del Delta ha viscut durant molts anys amb resignació. I la resignació és de les coses pitjors que jo crec que un ciutadà, i sobretot una ciutadania de forma agregada, pot viure. La resignació, al final, et porta a un estat que no es pot fer res. I sí que es pot fer. És a dir, al final, si no s'ha fet fins ara, i hem vist tot el que ha passat a través del temporal Glòria, que ha sigut un punt d'inflexió per a passar de la resignació a l'acció efectiva. Fa molt temps que estem reclamant mesures, fa molt temps que estem fent coses a través dels tributs dels propis ciutadans i ciutadanes dels municipis del Delta perquè les administracions competents no ens fan el cas que ens han de fer. I, per tant, jo crec que el temporal Glòria, tret de tots els desperfectes i tot aquest malgast emocional que hem tingut, ha de servir perquè d'una vegada per totes a l'agenda institucional catalana i a l'agenda institucional espanyola es valoritzi com a tal una de les zones humides, de les més importants de l'Europa mediterrània, que és el Delta de l'Ebre. Hem tingut aquests dies de programes especials molts experts que parlaven d'estudis. Ha passat ja, segons vostè, l'etapa dels estudis i s'ha de passar a l'acció? Segurament que el Delta és dels territoris més estudiats de la història i, malauradament, és dels territoris més estudiats de la història, possiblement és dels territoris on més persones han viscut, també per poder estudiar, però això, al final, amb solucions efectives no s'ha vist enlloc. I, per tant, ara estem en la fase d'una unió, que jo crec que també és una situació important i sense precedents, que és els 7 ajuntaments del Delta, que representem la ciutadania del Delta, amb les dues comunitats de regants, i que el passat dia 28, casualment una setmana després del temporal Glòria, tot i que feia 2 anys que ho estàvem treballant conjuntament, també hem fet la presentació d'aquest Pla Delta, que al final són mesures combinades que ens han de permetre passar a l'acció i donar-li els ingredients necessaris, tant a l'administració catalana com a l'espanyola, perquè no hi hagi cap excusa de no actuar. Ara que parlem tots aquests dies de taules de diàleg, hi ha una taula, la taula del Consens pel Delta de l'Ebre, que demana aquesta comissió amb l'Estat i Generalitat, no? Doncs és així. En aquest cas, les bones intencions del dia que va passar el temporal Glòria, però també abans havíem estat amb diferents responsables institucionals, però sobretot des del temporal ens ha visitat tothom. I la bona predisposició és flagrant, i nosaltres ho agraïm a tots, tant els que venen de l'Estat com els que venen de la Generalitat. Però en qualsevol cas, el que els demanem és, més enllà de la bona predisposició, aquesta setmana mateix hem reclamat la creació
d'una comissió mixta que formi part l'Estat, la Generalitat, però també la taula de consens, que al final som els alcaldes i els regants, perquè al final la bilateralitat que nosaltres mateixos estem treballant amb Estat i amb Generalitat, si no se senten junts, poques solucions trobarem. Estem en una lluita contra rellotge, podem dir? Estem en una lluita contra rellotge. Nosaltres, jo des que soc alcalde, fa 4 anys i mig, estem dient que la línia de costa perdem 5 metres de mitjana de forma anual dels últims 70 anys cap aquí. El delta dels anys 70... El delta dels anys 60, aquest ja no el tornem a veure. Ja no el tornem a veure. Però ara això s'ha projectat de forma molt més intensificada. És a dir, els temporals... Jo el diumenge estava a la platja de Riumar i veies que allí on hi havia una escola de vela, el mes de setembre, a hores d'ara estàs tocant la mar a les passarel·les que fa un any vam inaugurar, que estaven a molta distància del que és la línia de costa. Per tant, ara és una situació contrarrellotge. A més a més, el mes de març, perdoni, és època de llevantades, no? És època de llevantades, i en aquest cas també tenim aquest punt de por. Aquesta setmana ens deien des de costes de l'Estat que farien una solució d'una pantalla de sorra com a mesura d'emergència. Nosaltres valorem el que és la reparació de línia de costa, només de Deltebre, la valorem amb 7 milions i mig d'euros. Amb 7 milions i mig d'euros. Hem perdut fins a 20 metres de línia de platja. Amb una inversió d'un milió d'euros, només a el que seria l'EMI Delta Esquerre, no el terme municipal de Deltebre, el que és una operació de mínim maquillatge, que ja està bé, que hi has fet alguna cosa, però en qualsevol cas això pot ser una mesura d'emergència ràpida, però que això durant l'any 2020 no hem de fer mesures més contundents. I a mig a llarg termini, a banda d'aquestes mesures així més urgents, s'ha de pensar en la línia del mar, però també en la conca del riu? S'ha de pensar de forma integral en tot. Nosaltres estem plantejant com a mesures estructurals accions combinades. És a dir, la gestió dels sediments... Recuperar-los de les preses i fer-los baixar? La gestió dels sediments és una de les coses més parlades en els últims anys, i per tant això ho hem de treballar i hem de fer, en aquest cas, la gestió efectiva. Però a banda hi ha el tema dels dics marins. Nosaltres, com a Ajuntament de Deltebre, fa 3 anys i mig que estem plantejant una situació pilot, que ara, a través del Departament de Territori i Sostenibilitat, estem mirant d'encaixar per a començar aquest any 2020 amb una prova pilot per a tot el que serien els dics intel·ligents que amb les situacions d'adversitat meteorològica s'inflen amb l'aigua del mar, amb unes membranes de neoprè, o el que seria els camins de guarda, o el que seria els sistemes dunars, o el que seria l'aportació de sorres, que és importantíssim. Tenim la bocana del riu Ebre o la bocana de l'abadia del Fangar que s'estan tancant. L'abadia del Fangar és on es cultiven, conjuntament amb l'abadia dels Alfacs, tot el que és la producció de musclo i d'ostra. Avui veure el desperfecte a l'abadia del Fangar de 30 muscleres que estan unes sota l'aigua i les altres totalment trencades, i veure que els productors de musclo no tenen ni assegurances per poder pagar els anys de la producció, però tampoc de les plataformes i de les batees, això et fa trencar el cor. O veure la primera línia de costa a tots els propietaris que els hi entra l'aigua salada i que pedran... Els arrossaires, que pedran una part important de la collita. Perdre 3.000 hectàrees. Fins a 3.000 hectàrees, 2.000 i pico hectàrees, ara que ho tenim quantificat, s'han salinitzat. Per tant, això què implica? Això implica directament una pèrdua de la collita. D'entrada, tots aquests camps s'han de desalinitzar. Aquests s'han de desalinitzar i a l'abril se solten les aigües per a el que seria la sembra de l'arròs, i per tant, tot això anem contra rellotge. Però tot això són reparacions del propi temporal, o les 50 habitatges, o el que seria els camins. És a dir, del Tebre, per exemple, tenim 170 i pico quilòmetres de camins. Tot això, l'Ajuntament del Tebre no pot fer front a tot el que són les reparacions de totes les situacions que han hagut amb aquest temporal. I ho estem fent. Ho estem fent perquè, de moment, tots són bones voluntats. L'arròs se salva o no se salva, diríem? L'arròs, al final, forma part de l'ecosistema del Delta, forma part... El cultiu d'arròs permet que hi hagi aquesta riquesa de biodiversitat al nostre Delta. I, per tant, hi haurà unes pèrdues de producció importants, perquè sempre que hi ha una salinització als camps, hi ha unes pèrdues de producció. Però, en qualsevol cas, això és d'aquestes coses que hem de salvaguardar. Feia vostè esment als musclos, a les muscleres, però els pescadors també, els piscicultors també...
Pues també, en aquest cas, el sector de la pesca, l'únic port fluvial de Catalunya el tenim al terme municipal de Deltebre, l'únic port fluvial. I fa anys que estem reclamant, des que es va fer el port dintre del riu, que el riu Ebre pugui ser navegable. I ens gastem diners riu amunt amb la navegabilitat del riu, però en canvi la bocana del riu no es fa el canal navegable. I aquí hi ha un conflicte d'interessos i un conflicte, en aquest cas, d'agendes institucionals que no se sap ben bé de qui és. Però al final, la primera vegada que es draga la bocana del riu Ebre és l'any passat, a l'abril de l'any passat, i es fa amb els tributs que paguen els veïns i veïnes de l'Ajuntament de Deltebre, perquè ho fa l'Ajuntament de Deltebre, cosa que no hauria de ser, perquè ho ha de fer la Generalitat, que té el port dintre, o l'Estat, en aquest cas, que és la competència de costes. I el sector turístic, perquè els estralls del temporal també afecten el turisme, l'hostaleria, la Setmana Santa ja és aquí, no sé si... En aquest cas, el sector turístic, aquesta setmana hem estat reunits amb l'Associació d'Empresaris del Delta de l'Ebre, també amb les federacions de comerç i turisme. La veritat és que estan preocupats, perquè el Delta s'hi pot vindre perfectament. És a dir, hem perdut part de la línia morfològica de la costa, hem perdut part de la producció de musclo o de l'arròs, però el que no hem perdut és aquest punt d'acollida i aquest punt de terra d'oportunitats, que al final el sector turístic és també el que ens dinamitza de forma clara l'economia. I avui per avui el que ens diu el sector és que han perdut una baixada de lo que seria la demanda de cara a aquest estiu, i jo també, aprofitant des d'aquí, el que vull dir és que no té per què ningú anul·lar el que seria la demanda turística, tot el contrari, és el moment que la gent ens ha de donar més suport, no per vindre al territori i en aquest cas al Delta. Ja deia que vinguin, però amb tren és més complicat. Amb tren és més complicat, amb autobús és complicat, amb tots els mitjans de comunicació és complicat. El Delta, que tenim infraestructures de fa molts anys i que en aquest cas és molt complicat. No, però anava a dir perquè justament la reclamació ferroviària també és una altra de les que agafa força les Terres de l'Ebre. No sé si hi ha manera que s'aposti per un servei ferroviari competitiu. Bé, és evident que un servei ferroviari competitiu ha de ser una de les apostes decidides perquè un territori que ha de tindre oportunitats pugui també tindre les mateixes igualtats d'oportunitats que la resta de territoris. El sistema ferroviari és deficitari. Aquest passat diumenge estàvem amb la protesta pel tema dels trens d'alta velocitat, que en aquest cas deixen de tindre els convois que tenien a el que és la parada de l'Aldea. Però també tenim un sistema d'autobús que és molt deficitari amb les connexions a el cor i capitalitat del Delta, que en aquest cas seria Deltebre o que seria Sant Jaume d'Enveja. Tenim un sistema de fa molts anys. Per tant, jo crec que al final és un tema de creure amb que el Delta és un territori diferent, que és un territori fràgil, però que aquesta fragilitat i que aquesta diferència i singularitat l'hem de convertir en oportunitats. I en oportunitats també vol dir que amb la inacció pública que hi ha hagut en tants anys ha d'haver una discriminació positiva perquè ens poguéssim sortir i sentir-nos veritablement amb oportunitats. Escolti'm, com a president de l'ACM, com a president d'aquesta entitat, la setmana passada es van reunir, però a més a més acaben d'aprovar per unanimitat una proposta de resolució que requereix al govern de l'Estat que declari zona afectada greument per una emergència de protecció civil als municipis catalans afectats, ja no només els del Delta, sinó tots els catalans. També els de la zona de Girona i tots els municipis afectats que ho han sol·licitat. En aquest cas, la major part de municipis que han demanat l'afectació com a zona d'especial greuge per protecció civil, el que s'autodenomina zona catastròfica, tens un mes des del tema dels temporals per fer la reclamació oficial, a banda de la sol·licitud que vam fer tots amb la setmana del temporal, sobre el 20 de gener, i en qualsevol cas, per exemple, des de l'Ajuntament del Delta ha sigut avui que ho hem demanat oficialment. En qualsevol cas, això és una petició que fem al govern de l'Estat per tal de poder treure altres línies d'ajut perquè aquells sectors productius, com el tema agrícola o altres sectors productius que no tenen assegurances, puguin cobrir la seva situació damnificada, a banda de tot el que serien les infraestructures municipals, els equipaments o el que és la pròpia gestió de l'Estat amb la regeneració de la línia de costa de tots els municipis afectats del país. Això que dèiem, demà farà una setmana que van celebrar la 22a assemblea de l'ACM, en la que van aprovar el pla del mandat del municipalisme català pel període 2020-2024, el full de ruta pels propers 4 anys. Es comprometen vostès amb la sostenibilitat, assumint aquests objectius establerts per Nacions Unides i l'Agenda 2030. Un d'ells és assolir la neutralitat d'emissions de CO2 durant aquest mandat. Creu que és realista, això?
Bueno, al final, nosaltres, el passat divendres, nosaltres tenim una força important del municipalisme. 937 municipis de 947 són associats a l'Associació Catalana de Municipis. I el passat divendres vam aprovar aquesta agenda municipalista amb 100 accions que van destinades a tres objectius, a tres pilars bàsics de l'agenda municipalista, el que és la prosperitat econòmica, com no pot ser de cap altra forma, tot el que seria la qualitat de vida i tot el que és la pròpia acció climàtica. Una acció climàtica que el govern de la Generalitat va aprovar el decret d'emergència climàtica en el seu moment, fa uns mesos, i que, per tant, nosaltres volem fer l'acompanyament als municipis per a poder implementar aquelles accions de l'Agenda 2030 per a buscar el punt de neutralitat de carboni, que en qualsevol cas, per exemple, a hores d'ara, a través de la central de compres de l'ACM, podem dir, per exemple, que el 70% de municipis catalans compren energia d'origen totalment verd, i que això ens implica un estalvi de lo que seria 250.000 tones de lo que no seria si no fos electricitat verda, d'origen verd. Van parlar també vostès de la dignificació de la figura de l'electe local. Importantíssim, en aquest cas, la figura de l'electe local. Volem fer el que seria l'estatut jurídic de l'electe i també volem fer aquest pla d'acompanyament de la sortida dels electes amb el servei públic. L'electe, moltes vegades, pel cost d'oportunitat que representa la seva sortida, moltes vegades es queda, no? O li costa sortir. I el que volem és que la regeneració política sigui la clau també de la proximitat ciutadana, no? De la confiança de la ciutadania amb les institucions i, sobretot, amb les institucions locals, que són les de primera proximitat. Per tant, el pla d'acompanyament amb la sortida professional dels electes ens ha de permetre també aquest punt de regeneració que ens ha d'apropar més a les pròpies institucions. Van parlar també, van apostar per la figura dels síndics i síndiques locals. Bueno, en aquest cas, dintre de les 100 accions, tenim moltíssimes accions, com tot el que seria les oficines tècniques d'acompanyament, moltíssimes accions, en podem citar algunes. Però en aquest cas, tot el que seria la figura dels síndics locals és una figura que volem també apostar, perquè al final també és una d'aquelles figures que la seva implementació a través de les administracions locals et dona la salvaguarda de drets i de garanties per a la pròpia ciutadania a l'hora d'aquelles gestions des dels governs municipals que possiblement necessiten una empara perquè no són lo suficientment correctes. Per tant, la figura del síndic és important com a figura de drets i garanties de la pròpia ciutadania. Doncs molt bé. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, alcalde. President de la corporació, també. Doblement president, vostè. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per ajudar-nos a fer d'altaveu del Delta i, sobretot, també per transmetre l'agenda municipalista per aquests propers 4 anys com a Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies, Lluís Soler Paricello, alcalde del Tebre, president de l'Associació Catalana de Municipis.